El Partit Popular Català posem fil a l'agulla i proposem avui, aquí en seu parlamentària, la creació d'una comissió específica parlamentària per tal de crear, cercar, proposar, consensuar mesures per frenar l'atur i per crear ocupació. Mesures per incentivar, per impulsar l'economia productiva. Mesures per generar llocs de treball mesures per generar riquesa, per poder-la després repartir d'una manera més justa i equitativa. Mesures per combatre el principal enemic que tenim avui els catalans. Si el president Artur Mas segueix mantenint el senyor Xavier Martorell com a director de presons, és perquè té por del que pugui explicar en el cas de que sigui cessat. No hi trobo cap altra explicació. I si n'hi ha una altra, seria bo que vingués el senyor Mas i ho expliqués. Ja n'hi ha prou ja n'hi ha prou de prendre el pèl a la gent. Ja n'hi ha prou d'enganyar els catalans d'aquesta manera i fer-los creure coses que no són veritat. S'ha d'acabar d'una vegada per totes aquest parlar per parlar i perdre el temps del govern de Catalunya i de tots els grups parlamentaris que no tenen altra cosa millor que fer que dedicar-se a generar expectatives falses i òrgans que no serveixen per res només que per perdre el temps quan hi ha tantes i tantes necessitats i problemes a resoldre en l'actual societat catalana.